Bon dia a tots i a totes. Anem a celebrar, a iniciar la sessió ordinària del ple del dia 11 de setembre de 2017. Són ara les 13:35. Anem a començar amb el punt 92/2017, aprovació de l'acta de la sessió anterior que va tindre lloc el dia 7 de juliol de 2017. Algun portaveu vol intervindre? Senyor Manrique, té vostè la paraula. Hola, buenos días. A mí me gustaría que me explicaran sobre la tardanza de la publicación del pleno de agosto y, por tanto, su aprobación que se postergara para el mes de octubre y de la que me gustaría hacer una manifestación, dado que pudiera afectar a futuras propuestas. Es sobre lo ocurrido en el punto 90/2017 que me gustaría que el secretario, con su permiso, ratificara lo que expone el artículo 97.5 de lo que es la enmienda. Enmienda es la propuesta de modificación de un dictamen o proposición presentada por cualquier miembro mediante escrito presentado al presidente antes de iniciarse la deliberación del mismo asunto. Y, en cualquier caso, señora presidenta, considero que debiera hacer públicamente la correspondiente disculpa por su exceso de autoritarismo hacia mi persona. Incluso más de un concejal debiera ponerse la cara roja en cuanto al conocimiento del funcionamiento y reglamentación de los plenos. Al fin y al cabo, el que les habla es un novato y al menos intento ser conocedor del mismo, cosa que a ustedes se les podría cuestionar, empezando por usted, señora alcaldesa, y con el debido respeto, pese a los años que lleva en política. Muchas gracias. Bueno, me reservo la opinió de lo que ha dit. Anem a passar a votació. Algun portaveu vol més intervindre? Vostè, segon intervenció, pues, digue, senyor Manrique. Però espere que siga respecte a l'aprovació de l'acta i no a unes altres qüestions que no venen així al cas. Simplement és a col·lació de la seva contestació que considere que l'espectacle que va donar... Senyor Manrique, jo considere autoritat... que seria vostè el que se tindria que disculpar davant de tota la escola. Evidentment, l'interventor no estava i avui, que és el primer dia... Anem a votar l'acta. Vots a favor de l'aprovació de l'acta? Vots en contra? Bueno, hi ha unanimitat, no n'hi ha. Anem a passar, pues, al segon punt de l'ordre del dia, punt 93/2017, dació de comptes de decrets i resolucions d'alcaldia de conformitat amb el que disposa l'article 42 del Reial Decret 2568/86 de 28 de novembre. Algun portaveu vol intervindre? Senyor Manrique, té vostè la paraula. Muchas gracias, señora presidenta. Bien, sobre el decreto 2017/2353 del 11 de agosto y de la que presenté el pasado viernes 8 recurso en base a lo siguiente, y resumiendo un poco el mismo, en la relación de aspirantes admitidos en el proceso de selección para la formación de una bolsa de trabajo de encargado de mantenimiento figura el señor Enrique Brisac, que esta persona fue miembro del equipo de gobierno del Partido Popular y, por tanto, hubo una relación político-laboral con la que se nombraría en la misma resolución presidenta, que fue Carmen Burguete Gil, funcionaria responsable del SMML, entre otras personas también de funcionarios del ayuntamiento. Por ello, solicitaba que, en base a estos hechos, se anulara el tribunal de selección constituido, según consta en el punto segundo del decreto 2017/2353, y, por tanto, también se anulara la convocatoria de los aspirantes a la realización del primer ejercicio, según refleja el punto tercero del mismo decreto convocado para el día de mañana. Pero aún hay más. Este fin de semana, navegando por la web del Ayuntamiento para ver si se había publicado esta lista, descubro que sobre este respecto hay un nuevo decreto que modifica la formación de este tribunal en base a los siguientes hechos. Tras este decreto de fecha 11 de agosto de 2017, como he dicho antes, 2353, el 28 de agosto la delegada del CESIF solicita la abstención de la citada empleada
de particular en el cargo de presidenta del tribunal para que el que ha sido nombrada en base a que uno de los aspirantes admitidos desempeñó el cargo de concejal de la Junta de Gobierno Municipal, cuanto menos desde la convocatoria del puesto que ocupa la funcionaria nombrada presidenta del tribunal que nos ocupa y hasta las pasadas elecciones, desempeñando el cargo y responsabilidades directamente relacionadas con urbanismo y personal o recursos. En concreto, se refiere en el citado escrito que el señor Bisaga actuó como presidente del tribunal del proceso de selección por cuya superación fue nombrada la funcionaria señora Burguete. En fecha 29 de agosto del 2017, en el Departamento de Recursos Humanos se solicita informe a la señora Burguete Gil en relación a las alegaciones presentadas. Debo decir que ese informe se me ha facilitado hoy mismo a petición hecha esta por escrito. En fecha 1 de septiembre de 2017, Carmen Burguete se presenta a instancia de renuncia aludiendo como justificación que el mismo decreto se la nombra como presidenta del tribunal y en la lista de admitidos y excluidos consta como aspirante Juan María Luis Benet. Dicho aspirante ha sido su pareja de baile durante los años 2012 a 2015, manteniendo en la actualidad una amistad derivada de esa circunstancia. Este hecho, en el informe de hoy, no viene reflejado. Es decir, tres semanas después del decreto 2017-2353 del 11 de agosto del 2017 y después del recurso presentado por la delegada del CESIF y de la solicitud del pertinente informe de recursos humanos, por la que hace pensar que de no haber habido estos recursos y peticiones de informes, esta persona hubiera sido la presidenta del tribunal vulnerando el artículo 23 de la ley 40-215 del 1 de octubre del régimen jurídico del sector público. Por lo tanto, solicito sea investigado este suceso para que se formulen las correspondientes alegaciones en defensa del por qué tardó tres semanas en presentar la renuncia y se deriven las correspondientes responsabilidades si las hubiera. Señor Manrique, yo creo que en este, per anar acabant i per concretar, perquè s'està dient moltes dates, jo crec que el fonamental és que la que anava a ser la presidenta del tribunal ha comprovat que hi havia una causa que li impedia estar com a presidenta i s'ha abstingut. Per tant, ella ja no va estar. Jo crec que això ja elimina qualsevol tipus de dubte que pugui haver respecte a aquest tribunal, perquè ella ja no va estar per el motiu que sega. El que li pregui... No, és que ja excedís vostè el temps de sobre que tenia. Doncs demanem la segona... una segona... intervenció, estic en el meu dret. Ningú li nega el seu dret, però també li dic que vaig a concloure també el segon torn de paraula per a que puguem tots intervindre, que també estan els altres en el seu dret. S'ha acabat el primer torn, si vol donar pas als següents regidors o passa ja al segon. No, algun regidor més vol intervindre respecte als decrets? Doncs ara té segon torn de paraula, senyor Manrique, i per favor siga breu. Evidentment, estic manifestant uns fets que constaten que realment si a una persona se li nombra presidenta, lo normal és que prèviament se li hagi informat d'aquest precepte. Si tarda tres setmanes i és baix la petició del CESIF i d'un recurs i d'un informe sol·licitant aquesta informació de recursos humans, evidentment, aquest procediment de transparent, senyora alcaldessa, dicta molt que anomenar. De totes maneres, jo continuo en la meva informe que he redactat i a aquest respecte, senyora alcaldessa, dentro de su tan reiterada transparència i que tanto promulga i tan poco efectiva parece practicar como fue capaz de nombrar un tribunal en el que habían miembros que han estado en el departamento en las dependencias municipales y en las circunstancias que se dieron y se han manifestado, les recuerdo que usted fue miembro de la oposición y por tanto conocedora de cuántos hechos se han manifestado. Por ello, y aunque es obvio que se ha modificado el tribunal en base a este escrito, también es patente por la relación político-laboral que hubo con los vocales y tal como manifiesto en mi recurso, debiera a volver a sustituirse un nuevo tribunal. No obstante, y debido a todos estos incidentes, sí que me gustaría que me explicasen a petición de quién o cómo el arquitecto técnico del Ayuntamiento de Sueca y el ingeniero técnico del Ayuntamiento de Borriana, que forman parte de este tribunal,
y si tienen algún tipo, algún vínculo con la señora Carmen Burguete. Esta petición también la he pasado hoy por escrito, pero no se me ha contestado. Y si se mantienen las preguntas de la prueba a realizar, dado que me consta que las preparó la propia señora Carmen Burguete, y si estas corresponden a la categoría de administrativo por ser la de encargado de mantenimiento, lo que la bolsa que se está preparando. Señor Manrique, es que está fent manifestacions que no se corresponen en absolut en la realitat. Les proves del tribunal se preparen en el mateix dia de fer l'examen, les porten tots els membres del tribunal, se fa un sorteig per a fer-ho. Entonces, vostè ara està comentant així coses que suposo que algú li haurà dit d'oïdes. Me consta que això va ser... No, li dic jo com més, no com li pot constar a vostè, que no sé per quina font li consta, però que aquestes preguntes no estan fetes, que per els motius que vostè ha dit, que jo conec a les persones i que ha estat de l'oposició, soc la més interessada en que siga el procediment el més transparent possible. I bueno, sempre estem interessats des de l'equip de govern que siguin els procediments tots els que hem fet així transparents. Que no hi ha ningú plaç legal per a que les persones presenten la seva abstenció, salvo el de l'últim per a fer l'examen. I la senyora Burguete ho ha fet dins del plaç que li corresponia. No som nosaltres així adivinos per a saber per quin motiu ho ha fet dos dies antes, dos dies després, o ho ha fet tres setmanes abans. Això no és. I tampoc podem ficar en tela de juí o ficar ja baix sospita tot un procediment perquè a vostè li han aplegat coses d'oïdes que ja li dic jo des d'ací que no són correctes. Sí, ja ha acabat, perquè jo crec que ja ha consumit. Sí, crec, no, li ho dic, sí que li he deixat parlar, el que no li dice és que se fique així a elocubrar i a dir coses que no se corresponen en la realitat. Per tant, si vostè va a seguir dient coses d'oïda, sense basar-se en ninguna font, no vaig a deixar-lo continuar, perquè així acaba quedant tot registrat en l'acte i portem als nostres veïns a dubtes sobre uns procediments, i qualsevol que ensenca pensarà que així hi ha una confabulació des que vostè, en aquest moment, sincerament, el que està fent és inventar-se-ho, perquè... No és lo... Sí, li ho estic dient jo perquè sé precisament com funcionarà. De totes maneres, ja li he dit que... Senyor Manrique, avui, ja... Avui, en aquest punt, no se m'ha contestat. Evidentment, no hi ha ninguna falta de transparència quan tots els documents i tot està a l'abast de vostè. Avui mateixa vostè m'ha demanat... Vostè m'ha demanat informes que jo li he... escrits que jo li he donat, sense tindre... I jo no tinc obligació de donar-li'ls avui, el dia del ple. Podria haver-me esperat tres o quatre dies a donar-li'ls, si no ho he fet. Ho he fet perquè ho vegi, i el que més està pensat en la pàgina web. Per tant, jo crec que no hi ha ninguna falta de transparència, i qualsevol aspirant és bo mentre complisca els requisits que establixen les bases per a presentar-se. I el tribunal és el convenient fins que no se demostre que no ho és. En aquest cas, la senyora Burguete ha vist que tenia un cas per el que tenia cas tindre, i així no ho ha fet. Ella ja no formarà part del tribunal, i per la nostra part ja no tenim més investigacions que fer. Qualsevol altre membre, senyor Manrique, per favor, no té vostè la paraula. No, vostè no me té que donar la paraula a mi, la tinc que donar jo a vostè, i vostè no la té ara. Qualsevol altre membre del tribunal que estimara que té una causa, que concorre una causa legal per abstindre's, pues també ho tindrà que fer, i si en el plaç legal algú més absté, pues el canviarem per una altra persona. I li assegure jo que s'estarà vigilant, i s'està vigilant, de que tots els procediments que se convoquen se fan així amb la major transparència i amb la major igualtat d'oportunitats per a tots, i les preguntes mai estan preformulades abans. Algun regidor més vol intervindre? No? Pues passem al següent punt de l'ordre del dia. Punt 94/2017. Dació de compte de l'informe d'intervenció de control financer del segon trimestre de 2017. Algun regidor vol intervindre? No n'hi ha intervenció. Sí, senyor Martínez, té vostè la paraula. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Simplement per donar compte d'un procediment a nivell intern
que se va a instaurar ya en el 2014, y que cada trimestre té per objecte el analitzar. I, bueno, pues congratulamos perquè este trimestre, el segon trimestre, era el control del registre comptable de totes les factures, i el que ve a dir l'informe precisament és que s'estan controlant bé les factures, que se porta tant al registre comptable com els temps de pago, etcètera, etcètera. Per tant, felicitamos i donar la enhorabona a l'àrea d'intervenció, i tindre en compte que precisament el tema de la factura electrònica i els controls de temps és gràcies també a una llei que en alguns moments ha sigut roïm per als ajuntaments i tots ens han queixat, però en altres casos, com és este el cas, com és la llei de racionalitat i sostenibilitat d'administracions locals i totes les normes complementàries entre les que està l'aplicació de la llei de factura electrònica, que ha donat pues, que en estos moments l'Ajuntament d'Almassora i la gran majoria d'ajuntaments pues, tinguen un control de les factures, se paguen en el seu temps i bueno, pues, tinguem els proveïdors també cobren quan correspon i, per supost, que tinguem el tema comptable pues, de forma ordenada. Per tant, quan ens han queixat a vegades d'esta llei, també el benefici que ens ha aportat a tots els ajuntaments que l'aplicació d'esta llei. Gràcies, senyor Martínez. Algun portaveu més? Senyora Gómez, la paraula. Sí, moltes gràcies, molt bon dia a tots i a totes. Simplement, en primer lloc, òbviament, agrair la intervenció del portaveu del Partit Popular, traslladar, ja queda reflectada en l'acte, i està així també el senyor interventor, però traslladaré, evidentment, al departament corresponent un poc les consideracions que vostè ha fet. En la comissió ja tenien l'informe i ja estava el senyor interventor per a poder fer alguna matisació, que no se va formular ninguna pregunta per part dels grups. Les conclusions a les que arriba l'informe, en tot cas, simplement perquè quedaren un poc més clares en l'acte, és que en caràcter general s'estan complint els requeriments establerts en la normativa reguladora del registre comptable de factures, que no queden retingudes factures que siguin dirigits a òrgans o entitats d'esta administració i que el procediment de tramitació està sent àgil, que és un poc la intervenció que ha fet el portaveu del Partit Popular, de la qual pues, evidentment nosaltres també ens felicitem i crec que és el camí i crec que és la manera, no?, d'alguna manera, de que els proveïdors obtinguin evidentment i se pago final des d'Ajuntament de la manera més àgil. Conforme diu la conclusió tercera, el procediment de tramitació de factures és molt àgil i s'obté una mostra d'un total de 29,7 dies de mitja des de que se presenta la factura fins que se paga. Simplement un poc per resumir i també per la gent que està així que pugui saber el que consta en l'informe del control financer que l'interventor ha assignat. Moltes gràcies. Gràcies a vostè. Alguna intervenció més? No? Pues, passem al següent punt de l'ordre del dia, el 95/2017, correcció d'errors de l'expedient número 34 i 35 de modificació de crèdits aprovat per l'Ajuntament ple de data 4 d'agost de 2017. Algun portaveu vol intervindre? No? Pues sí, senyor Agustí, té la paraula. Sí, bé, simplement també un poquet. Sí, perdó. Simplement també perquè la gent que està en el plenari pugui conèixer, simplement són modificacions d'errors numèrics que van passar de l'anterior modificació que va passar per aquest plenari, que no afecten al fons, conforme en la comissió ja es vam explicar, que no modifiquen la quantia en ninguna de les partides, ni evidentment en el seu total, i que simplement són diferents errors de transcripció que són els que evidentment en aquest plenari portem a votació del mateix. Gràcies. Gràcies a vostè. Algun portaveu vol intervenir més, segona intervenció? No? Doncs pues passem a la votació. Vots a favor de la correcció d'errors? Vots en contra? Abstencions? A favor. Bé, doncs com per despatx extraordinari no tenim ningú tema, passem a l'apartat de mocions. Tenim una moció presentada per el Partit Popular relativa a l'edifici 167. Senyor Martínez, per a l'urgència. Sí, és una moció. Hem tingut notícies durant aquests últims dies d'un tema d'una contestació que se va produir en les Corts, que produís el que presentem esta moció de forma conjunta en Ciutadans, que també tenia coneixement i vam comentar de poder presentar-la en este primer plenari.
Alguna intervenció més per a l'urgència? I disculpe, que senyor Vinyals, que havia obviat que vostè també havia firmat aquesta moció. Sí. Senyor Manrique, té vostè la paraula. Moltes gràcies, senyora presidenta. Bé, dir que manifesta que votaré en contra de l'urgència. En la Comissió de Serveis Públics del 28 d'agost de 2017, jo mismo manifesté que se realizaran los correspondientes trámites para el derribo del 167 con tal de evitar los sobrecostes que supone el tener que estar tabicando repetidamente puertas y ventanas y evitar que nuevamente este edificio sea habitado nuevamente por ocupas con las correspondientes trabas que supone el desalojo de los mismos. Incluso ustedes mismos, me refiero al Grupo Municipal Popular, en esa misma comisión, en la penúltima y no la última, que dice su moción, posteriormente sacaron a colación sobre este informe de ruina que hoy presentan. Por lo tanto, repito que desde el pasado 28 de agosto tuvieron tiempo suficiente para presentar esta moción por la vía ordinaria y no por la vía de urgencia. Muchas gracias. Gracias a vostè. ¿Alguna intervención más? Pues segundo torn de paraula, señor Martínez, té vostè la paraula. Sí, simplement dic que tenim la llibertat de presentar-lo quan creguem oportú, és la primera qüestió, no? El senyor Manrique, i evidentment ell no té ni idea de quan jo tinc accés a la documentació, com m'he dit, que fa que presentem aquesta moció, i evidentment pot ser el dia 24, el dia 4, o quan jo crec que tinc accés a la documentació, torno a repetir que és la que fa que desemboque en aquesta moció, que vinc preguntant en dos plenaris anteriors. En l'apartat de precis preguntes li vaig preguntar a l'alcaldessa sobre aquest futur perquè tenia coneixement que s'havia presentat alguna cosa en les Corts relativa a l'informe tècnic. De ruïna tècnica, fins que jo no he tingut aquest informe i aquesta contestació, evidentment no podia presentar la moció. No, evidentment, torno a repetir, serà el plenari, com moltes vegades s'ha parlat, el que dictamine si és urgent o no és urgent, no quan diga el senyor Manrique. D'acord. Passem a la votació sobre l'urgència. Vots a favor de l'urgència? Vots en contra? I ningú abstenció. Donat que en considera que és urgent, el partit proposant, senyor, qui dels dos vol fer la... El senyor Vinyals, vostè vol fer una intervenció? Sí? Doncs el senyor Vinyals farà primera intervenció. Sí, bona vesprada a tots. Gràcies, senyora alcaldessa. Simpir, respecte a la moció que avui presentem Partit Popular i Ciudadanos conjuntament, que el tema de que a hores d'ara aquest tema de l'edifici 167 estigui en mans de la Conselleria no mos eximix a l'Ajuntament i als grups polítics d'exigir que se li doni una solució a el que a hores d'ara seguissin una vergonya per Almassora, i crec que estem en l'obligació, si tenim que presentar mocions en tots els plenos, de presentar-les a fins de que al final, d'una forma o altra, aquest tema se solucione, l'edifici sigui d'una forma o altra o se derribe, que seria, sempre hem dit, la millor solució, o se rehabilite, però que se lleve esta vergonya per a tots els almassorins. Gràcies. Alguna altra intervenció? Algun més? Senyor Martínez. Sí, per matisar un poquet el que diem i el que presentem en aquesta moció, no vaig a parlar de tots els antecedents de l'edifici 167, perquè som coneixedors de tota la història que n'hi ha darrere, i me remonte, diguem, a les últimes circumstàncies que han sigut les del 20 d'abril, quan es va produir un incendi i que va fer que per part de la Conselleria se prengueren algunes accions del tabicat i de l'eliminació del subministre elèctric. Van ser una sèrie d'actuacions. Jo crec que després de tot el debat que hem tingut en aquests dos anys sí que teníem una postura unànime que tots el que volem és que s'enderroque. I en aquesta mateixa línia, com dia, en les Corts Valencianes també van fer una pregunta a la consellera en la qual per escrit ens dia
transcrivís en la moció una part, però textualment l'última part d'aquesta resposta signada per la consellera María José Salvador Díaz. Por otra parte, para atender la petición del ayuntamiento de demolición del edificio, se necesitaría en todo caso un informe de ruina técnica del mismo, del que no se dispone. No obstante, seguirán realizándose las medidas de seguridad en la línea en la que se habían vingut fet hasta ara. Bé, en definitiva, en base a que lo que se demana com a pas previ és un informe de ruïna tècnica, és per lo que des del Grup Popular pensem que l'Ajuntament podria ajudar a aquest informe de ruïna tècnica en els propis recursos dels tècnics municipals, que se poguera elaborar aquest informe, i pensem també que era un bon moment per un costat l'elaboració, i el que demanaven era que després de l'elaboració se fes arribar a la conselleria aquest informe, i per un costat, donat que anem de cara a un moment d'elaboració de pressupostos, que se poguera incloure alguna partida per a l'enderrocament d'aquest edifici. Este és el sentit de la moció que presentem i esta és la fonamentació. Gràcies, senyor Martínez. Alguna intervenció més? Senyora Belliure, senyor Manrique. Senyor Manrique, té vostè la paraula. Moltes gràcies, senyora presidenta. Bé, manifestar que sobre el fons votaré en contra, en primer lugar, porque voy a recurrir la urgencia de esta moción en el caso de que esta moción sea aprobada por el Pleno, y en segundo lugar, porque no es competencia del Ayuntamiento de Almassora que los servicios técnicos municipales tengan que hacer informes sobre el estado de deterioro de un edificio que es competencia de Consellería. Por lo tanto, lo más lógico sería instar a Consellería que hagan los correspondientes informes ellos mismos y procedan a realizar el derribo del mismo. No obstante, y como aclaración, decir que estas mociones que se presentan por parte del Grupo Popular y en esta ocasión junto a Ciudadanos, estas mociones, como he dicho, revisten todas las características de un ruego, sin que su utilización, en este caso, del instrumento de la moción se considere el más idóneo, como ya en repetidas ocasiones ha emitido informe el propio secretario, para articular una petición como la que se pretende. De hecho, los efectos derivados de estas determinaciones que se aprueben mediante este tipo de mociones obviamente no tienen trascendencia jurídico-administrativa, sino únicamente una trascendencia de mandato político, de sugerencias y ruegos de formas de actuación, cuyo incumplimiento, en su caso, por parte de la alcaldía, se limitaría a provocar una quiebra de la confianza del Pleno en la alcaldesa y de su propio equipo de gobierno, puesto que se entiende que la aprobación de esta moción ni siquiera puede vincular jurídicamente a la alcaldía a actuar en el sentido que propone, puesto que el Pleno carece de competencias ejecutivas al respecto, teniendo esta moción únicamente encaje competencial en este ámbito, dentro de las competencias de control, que no resolutorias, que sí puede ejercer el Pleno. Muchas gracias. Gràcies a vostè. Algun portaveu més vol intervindre? Senyora Belliure, té vostè la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Bon dia. Bé, estem totalment d'acord en el fons de la qüestió, perquè tots volem que s'enderroqui l'edifici i que la conselleria destini una partida en els pròxims pressupostos per a aquest fi, però el que no veiem clar és la forma del primer punt de l'acord de la moció que presenten. D'una banda, com ja va explicar el portaveu del grup socialista, el senyor Agustí, en la comissió en què van exposar aquest tema de la ruïna tècnica, el de ruïna tècnica no és un tipus d'informe que es pugui demanar. El que sí que es pot fer és un informe de l'estat de l'edifici, i aquest informe podria proposar que es declari l'immoble en ruïna tècnica en cas que es complisquen les condicions que s'han de donar, que és que els elements estructurals fonamentals de l'edifici estiguen afectats de tal manera que calguera substituir-los en un terç, és a dir, un terç de l'edifici, segons la normativa, o més d'un terç, ha d'estar, segons la legislació, s'hauria de substituir per a que estigui declarat en ruïna tècnica. En cas que l'informe sí que considerava que l'immoble es troba en aquesta situació, aleshores quan caldria que el ple resolguera, com ha dit el senyor Manrique, s'aprovarà una declaració de ruïna tècnica i es posaran en marxa els tràmits pertinents, que poden durar molts anys perquè depenen de la voluntat del propietari de l'edifici de demolir-lo. De fet, encara que la declaració de ruïna ha comportat tradicionalment la desaparició del deure de conservar i l'aparició del nou deure d'enderrocar, en el dret urbanístic valencià la declaració de ruïna no comporta automàticament i necessàriament la demolició, i pot produir fins i tot altres efectes que podrien ser fins i tot la rehabilitació
de l'immoble. I la jurisprudència tampoc imposa necessàriament l'enderrocament, ja que una sentència de l'any 94 del Tribunal Suprem condiciona la declaració de ruïna d'un immoble, en molts casos adoptar una sèrie d'ordres d'execució adreçades a la reparació i rehabilitació de l'edifici. Per tant, un informe d'aquestes característiques tampoc ens asseguraria que es desmolisca l'edifici, però sí que podria ser tingut en compte per aconseguir el que demanem, que és la demolició d'aquest immoble. D'altra banda, els informes d'avaluació dels edificis a la Comunitat Valenciana que posa a disposició del personal tècnic competent la Conselleria d'Habitatge es fan per encàrrec del propietari, que en aquest cas és la Conselleria. Per tant, caldria almenys una autorització expressa de la Conselleria competent per tal que els nostres tècnics tinguin un suport legal per fer aquest informe. Caldria aquest permís del Consell per poder entrar a fer les inspeccions corresponents i emetre l'informe al respecte. Per tant, el que demanem és que en el primer punt afegisquen al principi del primer punt que s'inicien els tràmits per a demanar a la Conselleria competent que s'autorisse als serveis tècnics municipals a realitzar, és a dir, seria afegir, iniciar els tràmits per a pedir a la Conselleria competente que s'autorisse a que els serveis i la resta se quedaria igual. I al final d'aquest punt, quan parlem de ruïna tècnica, es demanen que afegisquen si corresponde o en cas que corresponda una cosa així, per si no això, i si afegissin aquestes dues coses votaríem a favor de la proposta sense problema. Gràcies, senyora Lliure. Algun portaveu més? Senyora Agustí, té vostè la paraula. Sí, moltes gràcies. Bé, simplement un poquet, seré breu. Evidentment, a la petició que ha manifestat la portaveu de Compromís, que és la de l'equip de govern, per tal de que vostès puguen modificar aquest punt primer, no? D'alguna manera, que va en la línia del que manifestava també el portaveu del regidor no escrit, de que el que demanaríem és tindre aquesta autorització, per tant, de qui és competent, perquè no hem d'oblidar el senyor Vinyals i a la resta del plenari, que crec que, evidentment, tots són conscients de que l'estat de l'edifici és el que és, però l'Ajuntament no és el competent, no som els propietaris. Tant això crec que és una obvietat, però perquè quede clar. A mi, senyor Vinyals, sí que feia una matisació, perquè vostè ha parlat d'una solució que en este plenari l'hem exigit a tots durant molt de temps, durant molts anys, diria jo, i ha parlat també d'una solució, podria ser la rehabilitació. No sé en quin sentit ho vull dir, perquè este plenari, i crec que vostè també va renunciar a una rehabilitació d'aquest edifici, un conveni signat, no vaig entrar en la polèmica del conveni, però ja se va renunciar a una possible rehabilitació que n'hi havia un compromís, a més, documentat en un conveni, perquè en el fons, conforme ha manifestat la portaveu de Compromís, la voluntat d'aquest ajuntament és que puguem d'alguna manera transformar la zona arribant a un derribo. Per tant, jo simplement volia dir-li que és vostè el que ha introduït que se doni una solució. Jo ja parlava també de rehabilitació, no sé realment en quins termes parlava de rehabilitació. I sense voler incidir molt, i això és la manifestació que jo vaig fer el dia de la comissió, encarregarem estudis que avaluen l'estat de l'edifici. Després els estudis determinen quin és l'estat real de l'edifici. I és evident que tenim dues seqüències que van portar a dos convenis signats junt per l'anterior alcalde, Vicente Casanova, i l'últim signat per l'alcaldessa Susana Nicolau, en el que evidentment la característica econòmica de la rehabilitació no feia que l'edifici tinguera que arribasse sí o sí. Per tant, era possible la rehabilitació, ho dic simplement. No obstant, aquest ajuntament, aquest equip de govern, entenc que en el compromís de tot aquest plenari el que volem és caminar per una senda que ens porta al convenciment de que la millor opció és el derribo. Per això hem exigit en aquest plenari en més d'una ocasió que la Conselleria vegi aquesta circumstància i habilita la partida pressupostària. Bueno, i de qualsevol manera, si la Conselleria ens autoritza a entrar en l'edifici i a fer les avaluacions tècniques, pues després ja veuríem la determinació real d'un informe. Però ens podríem encontrar en un informe que no justificara la voluntat política d'aquest plenari. No és un advertiment, és simplement algo que tots també així hem de ser conscients. És a dir, uno demana fem l'informe perquè diga això, ho demana un informe, i després l'informe diu el que evidentment tècnicament existís. Gràcies, senyora Agustí. Segona intervenció, algun regidor vol intervindre? Senyor Vinyals, té vostè la paraula. Sí, gràcies. Simplement per contestar al senyor Agustí i dir-li que el que inclou de rehabilitació és perquè crec que hauria de predominar seria donar una solució
a l'edifici, que evidentment sempre hem de fer el que siga el derribo, que creiem que és la millor solució, però que si aquesta no se pot portar a efectes, per lo menos que se li doni una solució que mos lleve de davant l'aspecte actual que té aquesta zona, que és una zona que envergonyix a tot el món. Per tant, pues buscar solucions des de lo que capia, el derribo seria, torno a insistir, l'ideal, però si no, pues si n'hi ha que rehabilitar-ho, que se rehabilite, però que se li doni una solució al tema. Simplement, gràcies. Un poc tard hem fet per això, perquè este plenari ha aprovat en contra, però bé. Algun portaveu més? Sí, senyora Bagán. Bueno, senyora... No, senyor Martínez, té primer, que era del grup proposant, i després Manrique i la senyora Bagán. Entonces, senyor Martínez, té vostè la paraula. Vale, senyora alcaldessa. Vàries qüestions. Per a començar a dir que, efectivament, nosaltres anem a acceptar aquestes modificacions que s'han proposat. No tenim cap tipus d'inconvenient. Som conscients de que l'Ajuntament té que demanar permís. Ho van fer ja per a la redacció, per exemple, del Col·legi Regina. Van ser els propis arquitectes municipals prèvia autorització de la Conselleria. En aquest cas, exactament el mateix. Som conscients. Si hem utilitzat la ruïna tècnica i veuen que està entrecomillat en la moció, és precisament perquè la contestació que fa la consellera utilitza aquest terme, i és per això perquè hem utilitzat, diu, entrecomillat. I si ho utilitzem també és perquè, i estic autoritzat a dir-ho, han hagut converses de la consellera en algun membre del nostre grup parlamentari en les Corts, on efectivament anava per aquesta línia, i la consellera és la que ha dit sí, efectivament, n'hi ha que anar per aquesta línia de la ruïna tècnica, que s'elabore l'informe i anem cap a aquesta línia. Per això ha utilitzat textualment aquesta expressió de ruïna tècnica, que evidentment darrere té un trasfondo reglamentari i tècnicament se té que justificar, efectivament. O sigui, que ho tenim clar i d'alguna manera aquesta és el trasfondo de per què s'utilitza el de ruïna tècnica i no se diu... Per això diem que dé resposta al denominado por la Conselleria ruïna tècnica, un informe que dona resposta a aquest informe que és el que demana la Conselleria. Dit això, torno a repetir, no tenim ningú inconvenient en modificar, fer la modificació que apunta la senyora Belliure, si això el que fa és reafirmar la postura que tenim unànime i, per supost, pues intentar que la Conselleria, una vegada, com bé dia, una vegada se faci aquest informe i que puga donar, com deia el senyor Agustí, que doni aquest resultat de ruïna. Recordar que durant aquests anys, evidentment, s'ha deteriorat moltíssim. De fet, bueno, pues el que la Conselleria hagi adoptat ja l'opció de llevar inclús el subministrament elèctric és un signe de que, evidentment, va acabar ahir. I, evidentment, el que volia aquesta moció és, crec, el que hem aconseguit, que és que se donen passos en aquesta línia i que després, com bé també ha dit la senyora Belliure, hi hagi aquesta voluntat política d'una vegada se redacta aquest informe, que donem el pas de que, ojalà sigui així, se denomina i se diagnostiqui que hi ha una ruïna tècnica i que hi hagi aquesta voluntat posterior d'enderrocar-lo. Simplement això i agrair la col·laboració i que haguem pogut arribar a un acord. Gràcies a vostè. Algun portaveu més? Senyor Manrique, té vostè la paraula. Muy brevemente, pues simplemente es una pérdida de tiempo y de dinero, puesto que si la propia Consejería ya de un primer inicio ya pretendía la rehabilitación del edificio, evidentemente no creo que sea muy proclive a emitir un informe de ruina técnica. Evidentemente el hecho de que el edificio esté deteriorado deben estar afectada la estructura, no requiere de otro, pero de todas formas, evidentemente, pues está en su pleno derecho y de todas formas supongo que aclararán una vez hechas estas modificaciones cómo queda la propia propuesta. Muchas gracias. Gracias a usted, señora Vagante, la palabra. Gracias, señora alcaldesa. Nuestro voto será a favor, bueno, ya han visto que he votado a favor de la urgencia, porque nosotros valoramos que desde el principio, por coherencia, dijimos que queríamos que se derribara el edificio y creemos que es muy importante que esto no se quede como estaba, porque sí que insiste en la consellería, pero hasta que alguien no da los pasos adecuados, insiste, todo este tipo de cosas, tecnicismos, todo lo que se diga es bastante poco para que esto vaya rápido. Ya ha dicho la señora Belliure que puede tardar años y desde luego no es aconsejable que el edificio esté como está.
y que se tomen medidas lo más rápido posible. También es verdad que todos los grupos políticos se supone que estábamos de acuerdo en hacer los pasos que correspondan para que esto sea posible. Por eso nuestro voto es a favor y desde luego esperamos que sea rápido. Gracias. Gracias a usted. Señora Bellure, te vuestra la palabra. Simplemente pedir que la voluntat política és evident que està i que és unànime de tots els grups, que els problemes que teníem eren qüestions purament formals i que agraïm que les hagin modificat per poder votar a favor tots d'esta proposta. Senyora Agustí. Sí, gràcies. Jo simplement volia fer tres matisacions. La primera, el senyor Manrique, que jo crec que és obvi el que vaig a manifestar. Vostè, en tant de poder votar en contra, de poder presentar un recurs de reposició, a pesar de que s'ha transformat el punt primer en algo que vostè, en la seva primera intervenció, és el que demanava, pues tampoc. I això és el seu nivell polític en este plenari, que li dona igual el contingut si l'únic que vol és que en el proper plenari tinguem un recurs de reposició que vostè ha presentat. Però està bé, jo ja li vaig dir un dia que del seu temps disposa a vostè i ningú més. El senyor Vinyals, jo no és que vulgui incidir, però vostè ha tornat a manifestar, no sé si no és conscient avui o no va ser conscient, però aquesta solució de la rehabilitació ja va existir. I este plenari, entenc que també vostè, perquè crec que així no ho va manifestar, va rehusar la possibilitat de que el conveni seguirà avant i que, per tant, se rehabilitarà. Entenc, també li ho dic, perquè aquesta és la postura del Partit Socialista en este, en l'anterior conveni, no per la rehabilitació, sinó per el caràcter finalista al que anava destinat. Però jo ho dic un poc perquè vostè parla de solucions i de tal, i la rehabilitació, aquest plenari, amb vostè incluït, doncs és obvi que ja vam rebutjar, per això crec que arriba tard un poc la seva pretensió ni se sentit. I l'última consideració al portaveu del Partit Popular, a un dels proposants de la proposta, jo crec que tots estem dient el mateix, possiblement a vegades en alguna paraula diferent, i crec que al final és evident que tots sabem el que estem dient. La consellera també, perquè la consellera el que diu és que no té cap informe de ruïna tècnica que li justifiqui la petició que li fa aquest Ajuntament de tirar aquest edifici. Per tant, és evident que el temps i les condicions de l'edifici, al no provocar-se una rehabilitació, canvien. És evident que tècnicament hi haurà que veure, i és evident el que vostè ha manifestat, però li dic que la resposta a la consellera no ve més que a dir que en aquest moment ella, per a poder derribar un edifici, necessitaria tindre informes que avalaren el derribo d'un immoble que és propietat de la conselleria. A partir d'ahir, el que he dit en anterioritat, anem a iniciar els tràmits un poc per demanar aquesta autorització i, evidentment, ojalà puguem, en informes tècnics en la mà, pues justificar que, conforme diu la portaveu de Compromís, després pot tindre diferents possibilitats, però que és evident que si en algun moment tinguérem un informe documentat a nivell tècnic, seria obvi el camí per a reclamar l'enderrocament de l'edifici i el seu posterior ús, que evidentment seguiria sent de conselleria i tampoc d'aquest Ajuntament. Gràcies. Gràcies, senyora Agustí. Senyora Belliure, només per a poder, si vostès dispareix, abans de votar la modificació que ha proposat per a que el secretari la puga replegar exactament com ha dit. Sí, seria iniciar los trámites para pedir a la conselleria competente que se autorice a, y ya sería, a los servicios técnicos municipales. La resta ya se quedaría igual. Bueno, y después sí, sí corresponde después al final. Ruina técnica sí corresponde. Moltes gràcies. D'acord, senyor Manrique. Ai, Martínez, sí. Molt bé, doncs entonces ara sí que passarem a votar en la redacció que acabem de dir. Vots a favor de la moció presentada. Vots en contra. I abstencions, doncs no hi ha cap. S'aprova, per tant. Com no hi ha ninguna moció més, passem al torn de precs i preguntes. Algun regidor o regidora vol fer algun prec o una pregunta? Senyor Manrique, té vostè la paraula. Bé, un primer prec és, vaig a ficar-los en antecedents perquè sobre el tema dels informes. Un recordatori també, que ja vam fer en el primer plenari que vaig presidir jo, era que se fera directament el prec o la pregunta. Així que vostè, per favor, atengas a aquell pacte que vam fer en aquell moment, que era fer el prec o la pregunta. Si en algun moment
algú necessita alguna aclaració de lo que està dient, pues li ho farem aplegar perquè puga aclarir més. Però, per favor, faça el plec o la pregunta escuetament. Gràcies. Val, moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bien. És sobre les contínues... los continuos recursos que presento sobre el tema de las urgencias que se hacen de continuo y es sobre las justificaciones. Yo les voy a leer lo que dice el artículo 91 del ROF. No, señor Manrique, por favor, facha el prego bueno, pues, la pregunta, que encara no sé lo que vol fer. Si prego, pregunta, pero vostè faça que el secretari ja se sap també... el ROB y allí es el que solventa, no hay ningún problema. Faça vostè la pregunta directamente. Vale, pues entenc que a las peticions dels recursos que formule no s'atenen lo que són les justificacions a les urgències. Considere que l'article 91 i 82 i que faig sempre d'alguna manera constància en els propis recursos, pues d'alguna manera no s'atenen. No s'atenen, se formulen els deguts informes jurídics sobre el fons, però no sobre la motivació de l'urgència. Jo sempre el recurs és sobre l'urgència i, evidentment, en l'últim que vaig manifestar, pues no deixa ben clar aquest assumpte el propi secretari. Recriminar-li això i només demanar-li pues, que al fi i al cap pues, que entenga sobre les motivacions de l'urgència i no sobre el fons. Bueno, un altre prec seria ruego que sea investigado desde el nombramiento de la señora Carmen Burguete como la que iba a ser miembro del tribunal para la formación de una bolsa de trabajo de encargado de mantenimiento hasta su renuncia para que se formulen las alegaciones de defensa del por qué tardó 3 semanas en presentar la renuncia y se deriven las correspondientes responsabilidades si las hubiera. Esta petición la pasaré también por escrito. Ruego que se haga un seguimiento de los periodos de almuerzo de los trabajadores del Ayuntamiento y, en especial, de la funcionaria responsable del SMML, doña Carmen Burguet, y la auxiliar administrativo de urbanismo, Eugenia Simó, dado que me han llegado varias quejas de ciudadanos que han constatado los largos periodos de almuerzo que realizan ambas. Estas peticiones también las pasaré por escrito y simplemente hago la queja. Ustedes me pedían nombres de personas que están incumpliendo el horario de trabajo de asistencia al ayuntamiento y voy a poner nombres como creo que ciudadano y como responsable político debo de hacer. También ruego que se haga un seguimiento de incorporación de los trabajadores del ayuntamiento y en especial al del señor secretario. También la pasaré por escrito. Ruego, al igual que hice en el pleno del mes pasado, se atienda a la instancia de registro de entrada número 2017-7499, presentada el pasado 24 de mayo, sobre los informes relacionados de la actividad que realizó una caravana en el recinto Fester, y ya que han pasado 3 meses y medio y no tengo respuesta, pese a estar, como ustedes dicen, todo en regla. Ya mes tras mes lo vuelvo a pedir, señor Isladis, y no sé si será fruto de su mediocridad o su gestión, pero resulta que 3 meses y medio más tarde, pese a ustedes manifestar que está todo claro y clarito, atengues, yo no tengo ese informe. Ya mentes la pregunta en eso. Vale. Otro ruego sería en la misma línea sobre el registro de entrada 2017-9007 y 9011, presentada el pasado 15 de junio, sobre los informes de secretaría y que todavía no han resuelto. Y una última pregunta es en qué situación hoy han empezado las clases en los colegios y sí que me gustaría que me aclarara la señora Tormo pues en qué situación está la continuidad de las obras del Regina. Es inconcebible o un nuevo claro ejemplo de una gestión mediocre por parte de a nivel municipal que todavía continúe la incertidumbre al respecto, incluso cuando se ha preguntado en numerosas ocasiones en la correspondiente comisión informativa. Considero que el Ayuntamiento debe hacer mayores gestiones para que Consellería y la parte que deba realizar las obras entren en un acuerdo o, en todo caso, se tenga que licitar nuevamente esta obra, pero lo que no puede contemplarse por el bien de nuestros hijos y de los ciudadanos, que estas obras se demoren ya más. Muchas gracias. Gràcies a vostè. Entenc que només ha formulat una pregunta, aquesta de les escoles.
Han començat avui les classes en normalitat. En el col·legi Regina ja va convocar una... En quina situació han començat les classes és el que jo entenc que vostè ha preguntat. Si el que me pregunta... Les obres en el Regina a dia d'avui continuen, la direcció d'obra continua anant allí, entenem que no continuen, que hi ha menys mitjos dels que tindrien que haver per a poder acabar l'obra en plaç, però l'obra efectivament, realment no està paralitzada. Nosaltres entenem que és una espècie de paralització, però realment no està paralitzada, allí tots els dies n'hi ha gent treballant, poc, i és el que ens aplega a nosaltres des de la direcció d'obra. Per part d'aquest ajuntament s'han fet totes les gestions al nostre abast i li dic jo que setmanalment se crida als responsables de conselleria per a que ens expliquen en quina situació està. L'AMPA i els pares i la direcció del col·le està també informada degudament de totes les gestions que s'han fet al respecte i que és obvi que la voluntat de tots nosaltres seria que aquest col·le estigués acabat el abans possible, però la realitat en la que ens trobem ara en aquest moment és que la conselleria està tramitant en l'empresa i estan tramitant, si en aquest moment procedís, estan en un plaç de 10 dies que els van donar per veure si l'empresa accepta el modificat. Una vegada transcurrit aquest plaç, que ja deuen de quedar pocs dies, pues la conselleria tindrà que prendre la determinació que corresponga en funció de si l'empresa accepta el modificat o no l'accepta. En aquest punt és en el que estem i aquest punt és el que coneixen els pares, perquè així va estar el director general de territorial d'educació, Robert Roig, va estar així i així els ho va explicar a tots els pares fa pocs dies. Algun regidor més vol fer algun prego o alguna pregunta? Senyor Martínez, que vostè vol la paraula. Moltes gràcies. N'hi ha algunes preguntes del plenari anterior que, com no em va dir que les miraria, jo les torno a fer per si ho ha tingut temps d'aclarir. La primera és que en el passat plenari, en l'apartat de decrets i d'alcaldia, vaig preguntar sobre el decret 2201, era relatiu al compte justificatiu presentat per Carlos Robert sobre el pago de gasolina d'una de les responsables de premsa d'aquest ajuntament. Li vaig comentar que si això era una pràctica habitual, o em va dir que vostè no ho sabia, que ho averiguaria, espero que m'ho conteste, i en cas de que fos algo puntual, a què se devia i se pago. En aquests moments encara ho desconec, però li asseguré a vostè que tindré pronta la resposta i la donaré. Bé, també en l'últim plenari li van preguntar si hi havia algun tipus de negociació en el propietari del solar de Montblanc. Es va contestar que no, de forma taxativa. Després en la comissió la senyora Gómez ens va dir que sí, que hi havia alguna cosa, i bueno, pues que exactament saber si n'hi ha o no n'hi ha conversacions en el camió Montblanc i en ICDR. Suposo que se referia al solar que se va utilitzar com a aparcament. Se referia a vostè a ICE. No n'hi ha cap, o sigui, ens vam ficar en contacte amb ell, però no hi ha ningú tipus de negociació amb ell. Sí, també. En l'últim plenari també vam fer una pregunta que no se'ns va contestar i era relatiu també a les obres de Santa Quitèria. I volíem que se mos donen explicacions perquè recorde que en la sessió extraordinària que vam tindre, la comissió extraordinària del dia 9 de juny, se'ns va comentar, una de les qüestions que es va veure era que faltava demanar un informe, i així no ho dia l'informe d'intervenció, relatiu a les obres del altar en Santa Quitèria. Allí se mos va comentar que ja s'havia demanat per part de la regidora de l'àrea. Demanant més informació, se mos dona el dia 24 del 7 una còpia que té entrada ací dins de l'Ajuntament el dia 18 del 7 de la Generalitat Valenciana, l'informe tècnic, on diu que la sol·licitud, per un costat, la sol·licitud del projecte d'execució del retaule major de l'ermita de Santa Quitèria va ser del dia 29 del 5 del 2017,
29/5/2017, quan ja estan inaugurades les obres, això ho diu així, el dia 6, això diu dia 6/7/2017. I després també diu la intervenció proposada en el projecte d'execució retaule major per a l'ermita de Santa Quitèria, redactat pel restaurador de béns Francesc Xiva Ocaña, amb data 29/5/2017 i presentat per l'Ajuntament d'Almassora el passat 6 de juliol del corrent. És a dir, que se presenta el projecte en fecha de 29 de maig, quan ja estan inaugurades les obres, i a més se presenta, quan se mos diu que ja s'havia presentat, el dia 9 de juny, en data, tal com diu aquest informe, el dia 6 de juliol. Ho diu tant l'informe, l'inspector de patrimoni, com de la mateixa manera ho diu també precisament el que s'ha anomenat fa un moment Robert Roig, com a director territorial, en aquest cas, de Cultura. Ho dic perquè vam demanar explicacions, que se mos dirà, vostè me va comentar que hauria de ser algun tipus d'error en les dates, però bueno, així n'hi ha dos informes, un signat pel director territorial i un altre per el funcionari responsable anterior, que se me donarà l'explicació del per què d'aquest ball de fetges, i per supòs el que queda demostrat és que se fan les obres sense haver demanat ni permís ni a la Conselleria de Cultura, ni, per supòs, esperar a que n'hi hagi un informe preceptiu presentat el projecte per part de l'Ajuntament, que, com bé diu així, entra en Conselleria el dia 6 de juliol. Juliol. Jo li vaig donar la informació que tenia, que eren els dos informes, un que ja tenia vostè primer, que era el que se referia a les obres de rehabilitació de l'ermita, i l'altre posterior, que era el que se referia només al retaule, i vam estar intentant localitzar les sol·licituds, però no ens va ser possible en aquest moment trobar les sol·licituds, i en quan les dispose també comprovarem si ha sigut un ball de dades o no ho ha sigut. Jo vam estar buscant, però tampoc la persona que havia tramitat les sol·licituds estava de vacances en aquest moment i no vam poder fer-nos en elles, perquè no sé per què no estan totes dins de l'expedient. En quan les tinga, li les facilitaré. En qualsevol cas, el que li diria, si fora una errada de dades, a veure, així n'hi ha dos signats pel director territorial i per el, vamos, jo entenc, i bueno, que vostè me diga que un expedient que d'unes obres que venen desenvolupant-se des de setembre, per el que vostès han dit en premsa, o es comencen la seua tramitació en setembre del 2016, que en aquests moments no se tinga accés per part de vostè com a alcaldessa, tinga accés a aquest expedient, vamos, me resulta molt estrany, però bueno, espere que me doni algun tipus de contestació, perquè claro que l'alcaldessa d'Almassora no puga tindre accés a un expedient d'unes obres que estan ja hasta inaugurades, bueno, pues com vostè comprendrà, com a mínim me resulta estrany. No li ha dit exactament que no hagi tingut accés, que no tinga accés a l'expedient. Li he dit que la persona responsable estava de vacances i no m'ha pogut facilitar les sol·licituds. Jo li ha donat a vostè els informes que sí que es tenia al meu abast. Algun regidor... Bueno, té vostè alguna pregunta més? Sí? Sí, també en el passat plenari vam preguntar sobre una subsanació d'unes subvencions que era per al Torrelló. Per lo que han vist, s'ha denegat la subvenció i, bueno, era simplement que si han demanat algun tipus d'explicació de per què s'ha denegat, perquè sí que és cert que l'any passat, que també se va denegar, el 2016, van dir que Conselleria s'havia compromès a donar-les ara en el 2017. Bueno, han vist la resolució i, evidentment, tampoc està. Mira, saber si han demanat algun tipus d'explicacions o si s'han compromès per a l'any 2018. Les úniques explicacions que ha donat són les de la resolució, que no aplegaven els diners per a tots i s'ha fet per puntuació dels projectes. Entenc que el nostre no ha alcançat la puntuació suficient per a poder entrar en la subvenció, com ocorre en molts altres procediments de subvenció que se tria pues, per puntuació. Alguna pregunta més? Sí, sobre el mateix tema, perquè com l'any passat se va donar que era segur que per al 2017, tal com diu, van comentar en premsa,
era precisament per això, ho entenc aixina, però de la forma que ho van dir, que s'havia garantit per l'any 2017, per això preguntem quina havia sigut la qüestió. Una altra qüestió que també volem preguntar, i ja entrem en temes del Regina, vam presentar també el dia 26 del 6 una instància en la qual demanàvem una sèrie de documentació sobre escrits, gestions, etcètera, sobre el Regina. També ens van contestar en el plaç del dia 3 del 7, és a dir, dins del plaç legal, es van contestar que estan recopilant la informació. En aquests moments porten més de 2 mesos i el que nosaltres demanàvem pues no se s'ha contestat. Era quan tenen intenció de contestar-nos a aquesta instància. Torno a repetir que el que fa és demanar informació relativa a alguna d'elles. S'ha contestat en les comissions, però n'hi ha altra documentació de documents que no se mos ha fet arribar. Entonces, quan pensen que podran donar-nos aquesta documentació? En quan estiguem tots recollits. Alguna qüestió més? És a dir, en més de 2 mesos tampoc ha pogut veure documents que entenc que deuen d'estar dins de la casa. Però bueno, queda constància de que són dos mesos sense donar-nos aquesta documentació. Per un altre costat, senyora alcaldessa, també en un dels seus articles d'opinió d'estos dies, jo entenc que vostè tinga que ser la valedora del col·legi Regina, però jo el que li pregaria és que no diguera mentides i li explique. Quan un diu algo que no és veritat, que no s'ajusta a la veritat, és una mentira, lo diguen en tranquil·litat. Vostè dia, fruto de numerosas gestiones en diciembre del 2015, conseguimos lo que en 3 legislaturas no hizo el PP, licitar y adjudicar las obras del Regina Violán. Licitar y adjudicar las obras del Regina Violán. La Generalitat reservó más de 5 millones de euros para la construcción de este centro educativo. Mire, el Partit Popular ha pogut fer moltes coses malament, però el que sí que va ser licitar este col·legi. No el va fer ni el Partit Socialista. Per a poder licitar, els 5 milions d'euros, que eren més, també estaven reservats, si no s'hauria pogut licitar. Per tant, li agrairia que quan vostè faci declaracions d'aquest estil, que s'ajusti a la realitat. Perquè així tinc, va ser el dia 27 del 3 del 2015, quan se licita i així està la licitació. Així que, per favor, quan vostè faci algun tipus d'afirmació d'aquest estil, m'agradaria que s'ajustara a la realitat. Té vostè raó, va ser adjudicar, sobre la paraula licitar. De totes formes, també entenc que s'entén en el context en el que estava formulada, que de tots els anys de retras que se portava, i això són una absoluta realitat, que no ningú desconeix. Alguna pregunta més? Sí. Sí. Una altra qüestió és que precisament pot ser a lo millor com veia vostè, a lo millor alguna errada, poden haver errades i tots som susceptibles i totes les persones podem cometre errades, però clar, quan ho llitges una vegada i ahir tornes a llegir los nuevos cursos, nuevos retos i torna a insistir en que són vostès els que ho han resolt, pues bueno, per això li feia la pregunta. Jo volia fer-li una pregunta i és la següent. També en el Regina, en este article, el que vostè li publicava ahir, parlava de que la paràlisi que n'hi ha no n'hi ha que atribuir-li-la ni a la conselleria ni a l'Ajuntament. Ningú dels dos. No tenen culpa ni conselleria ni Ajuntament. En aquests moments no tenim un plaç per a la solució. El paral·lelisme és que durant enguany van tindre també el mateix problema, exactament el mateix, en costes. El mateix. Una adjudicatària per part de costes, una paràlisi d'obra, se dona solució, al cap de, en març, a partir de març ja se va donar una solució concreta, però des de l'equip de govern s'acusava a costes, la culpa era de costes. Claro, és que el paral·lelisme és exactament el mateix. Exactament el mateix. Una administració, una adjudicació d'una empresa, una paràlisi d'un projecte, i la culpa era de costes, no era ni de l'Ajuntament. No va dir, la culpa és de l'empresa, no? Va dir, la culpa és de costes. Entonces, m'agradaria que m'explicara per què hi ha diferència, o si vostè ve una diferència entre costes, el cas de costes i el cas del Regina. De
es una diferencia fonamental, que va a ser que en el cas de costes la empresa va a entrar en concurs d'acreedors i tenia una impossibilitat absoluta de continuar en les obres, mentre que Torres Camacra, que és la empresa que està executant les obres del Regina, en ningú moment ha estat en aquesta situació, sinó que seguís en constància de que seguís en el tràfic mercantil, seguís treballant, i per això jo entenc que hi ha una diferència fonamental entre els dos, que en una és la empresa la que ha decidit, per els motius que ella tinga, que jo crec que són motius econòmics, decidir en ralentitzar les obres fins al punt que per a nosaltres és una paralització de fet, aunque no, ja li dic que no una paralització de dret. Jo entenc que Torres Càmara és la responsable de que en aquests moments se col·lage no estiga fent-se, la única responsable. Alguna qüestió més? Si en cas de que este mateix cas, que Torres Càmara haguera paralitzat i haguera governat el PP, diria el mateix? Pues no ho sé, perquè no estem en aquest cas, estem en el que el PP en aquest moment està en l'oposició, vostè diu el que diu i jo dic el que dic, com sempre ha passat, crec. Alguna qüestió més? Algun regidor més té alguna qüestió? No? Pues si no hi ha més qüestions, s'alça la sessió. Gràcies a tots.